La reclamació bàsicament que es fa aquí és la nòmina del mes de març d'una empresa com Horizonia que està en concurs de creditors i d'un propietari de l'empresa Carlyle que després d'haver sigut el propietari i haver desembolsat el cèntim durant tots aquests anys, ara no vol saber res de les demandes dels treballadors, ni de la nòmina del mes de març, ni de la liquidació, perquè l'empresa Horizonia doncs, tanca totes les empreses del grup. Avui hi ha una negociació a Madrid de les, bueno, de lo que antigament era un expedient de regulació d'ocupació, del procediment de acomiadament col·lectiu, i avui és l'últim dia, creiem, de la negociació perquè el termini del mes acaba el diumenge. És un procediment d'acomiadament col·lectiu de totes les empreses del grup, de tots els treballadors de la plantilla, que encara a hores d'ara hi són, i que afecta doncs, a prop de 3.000 treballadors a tot l'Estat i a un prop de 300-400 a Catalunya. És un ERO d'extinció de tots els contractes i de liquidació del grup Horizonia. Un grup de 5.000 treballadors, de la nit al dia, doncs, per especulacions empresarials, ha acabat amb l'extinció i el tancament de tot el grup i tota la plantilla a l'atur.